Els veïns de Sant Miquel de Campmajor podran començar a connectar-se a la xarxa municipal d'aigua a partir d'aquesta tardor. Els treballs ja estan completament acabats i ara l'Ajuntament treballa en la redacció del reglament d'aquesta xarxa, que es preveu que s'aprovi en el ple del proper 3 d'octubre. Es tracta d'un reglament intern en el que s'especifiquen qüestions com el tipus de comptadors que s'han d'instal·lar, quines canonades s'han de fer servir per connectar-s'hi, la normativa, els preus o com serà la gestió municipal i el seu manteniment, entre d'altres. Un cop s'aprovi el document, els veïns que podran utilitzar aquesta infraestructura ja podran començar els tràmits per utilitzar aquest nou servei. L'alcalde de Sant Miquel de Campmajor, Oriol Serrà, explica que abans de començar l'obra ja es va parlar amb els veïns per saber qui estaria interessat, ja que si no hi havia un mínim del 70% de les llars disposades a utilitzar el servei, no s'hagués fet. Hores d'ara explica que hi ha més veïns que s'hi volen connectar. En aquell moment va sortir el 70, hi havia gent que dubtava, però bueno, ara hi ha inclús gent que en aquell moment va dir pues, jo no, perquè que estan dient que sí, doncs perquè han tornat a tenir un any molt sec, torna a haver-hi problemes de pous, pous que no sabien, gent que no se'ls havien assecat mai, eren pous petits però anaven fent, s'han quedat sense aigua, vull dir que la gent en principi, i altres veïns que en principi no en tindrien tanta necessitat perquè poden tenir un bon pou, però que sí que diuen que si això ha d'ajudar perquè tinguem una xarxa i evidentment els costos baixin així, doncs que també ells se connectaran a la xarxa per donar suport al poble i al municipi. Recordem que els treballs es van enllestir a principis d'aquest mes d'agost passat. El cost total de les obres és d'uns 360.000 euros, subvencionades gairebé el 90% per l'Agència Catalana de l'Aigua i la Diputació de Girona.